El 22 de octubre, a la noche, era a la 1:30 o cosa así, empezó un diluvio. Parecía un tsunami. Jo tinc 76 anys i n'he vist 3 o 4 d'aiguats, però com aquest no. Mai hauria pensat lo que va arribar a passar. Aquello era todo barro. Se llevó el puente de aquí abajo, se llevó el puente de allá arriba. Aquell dia 22 va començar plovent durant tot el dia, d'una forma bastant intensa. A les muntanyes de Prades van arribar a ploure quasi 300 litres per metre quadrat en molt poques hores, el que va originar que el pont que porta de Vimbodí a Poblet cedís i el prengués l'aigua. Aquí se van portar tota la canonada. Això va fer que quedés tot el poble sense aigua. Sorea ràpidament me va enviar una brigada per treballar aquí. La imatge, quan vam arribar aquí i vam veure que no hi havia el pont i la canonada estava trencada, doncs això ho recordarem tota la vida. Eren les 8 del vespre i, clar, a les 8 del vespre a l'octubre ja no s'hi veu. I aquí a la nit, amb focus, operaris de Sorea estaven treballant a baix del riu amb una corrent que Déu-n'hi-do per poder posar el tubo perquè tinguéssim aigua tot el dia. La dificultat que hi havia era per poder portar tota la canonada fins a l'altre costat. Per aquí el riu encara baixava força aigua, però bueno, amb l'esforç de tots els companys ho vam poder fer. Vimbodí fa anys que està amb Sorea. Sorea ens porta tota la gestió de l'aigua i de la xarxa. La relació amb Sorea és perfecta.